presente sesión es proceder a la constitución del nuevo Ayuntamiento de Alboraya y a la elección del alcalde, a la vista de los resultados que se produjeron en las pasadas elecciones celebradas el 24 de mayo de 2015. El procedimiento a seguir, de conformidad con lo dispuesto por la legislación electoral vigente, implica la realización de las siguientes operaciones: constitución de la mesa de edad, formada por los concejales electos de mayor y menor edad, a los efectos de comprobación de credenciales, y declarar constituida la corporación. En segundo lugar, la toma de posesión del cargo de concejal. Y en tercer lugar, sí proceder a la elección del alcalde y toma de posesión. Se hace constar que, en cumplimiento del artículo 36.2 del Real Decreto 2568/86 de 28 de noviembre, Secretaría e Intervención han tomado las medidas precisas para que los concejales electos contaran desde el día de la convocatoria de la sesión con el arqueo de existencias en metálico y valores propios de la corporación depositados en la caja municipal y entidades bancarias, así como con la documentación relativa al inventario de bienes. Recibido de la Junta Electoral de Zona el acta de proclamación de concejales electos, estos son los siguientes: por el Partido Socialista Obrero Español, Miguel Chavarría Díaz, Ana María Bru Guzmán, Sebastián Torres Adán, Susana Cazorla Martí, Manolo Dueñas Pérez, Raquel Casares Dorz e Ismael Rubio Pascual. Por Compromís per Alboraya Compromís, María del Sánchez Belloc Aguilar, Miquel Solís Isto, Agustí Josep Hernández Dorz, María Isabel Redondo Durá, Concepción Villena Sierra, Ramón Gabriel Jimeno Camps. Por el Partido Popular, Virginia Garrigues Francés, Modesto Martínez Sabater, María Cruz Tamarit Frat y José Manuel Vicens Salomón. Por Ciudadanos, María del Carmen Pérez Navarro, Vicente Francisco Martínez Bauset y Vicente Raga Segarra. Y per Esquerra Unida del País Valencià, Marta Martín Morán. Se da cuenta que los concejales han formulado las declaraciones de actividades y bienes que preceptúa el artículo 75, apartado séptimo de la Ley 785, así como el artículo 131, apartado primero de la Ley 8/2010, de 23 de junio, de régimen local de la Comunidad Valenciana. Asimismo, han presentado en la Secretaría a mi cargo las credenciales expedidas por la Junta Electoral de Zona, restando únicamente para su efectiva toma de posesión la promesa o juramento de acatamiento a la Constitución, conforme preceptúa el artículo 108, apartado octavo de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General. A continuación, se procede a formar la mesa de edad, para lo cual voy a invitar a que suba al estrado a don Miguel Chavarría Díaz como concejal electo de mayor edad, a los efectos de la toma de posesión del cargo de concejal, asumiendo además la presidencia de la mesa de edad. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. A continuación, se invita a que suba al estrado a don Ramón Gabriel Jimeno Camps como concejal electo de menor edad, a los efectos de la toma de posesión del cargo de concejal, y que venga a formar parte de la mesa de edad. També, per a molt tindria l'honor complir fidelment les obligacions i càrrecs de petició de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, impressió violada. Bon dia. Se declara oberta la sessió per a la Constitució de l'Ajuntament d'Alboraya. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe segons el número
Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana per imperatiu legal. Virginia Garrigues Francés. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alboraya, con lealtad al Rey, y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. María del Carmen Félix Navarro. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alboraya, con lealtad al Rey, y respetar y hacer respetar la Constitución española, el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ana María Ruiz Guzmán. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Miquel Solís Llisto. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, per imperatiu legal. Modesto Martínez Sabater. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor a l'Ajuntament d'Alboraya, amb lealtat a la Nostra Senyera, al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Sebastián Torres Adán. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lealtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Agustí Josep Hernández Dolz. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, per imperatiu legal. Vicente Francisco Martínez Bauset. Promet
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alboraya, con lealtad al Rey, y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Susana Cazorla Martí. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alboraya i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Maricruz Tamarit Frat. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alboraya, con lealtad al Rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. María Isabel Redondo Durán. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana per imperatiu legal. Marta Martín Morán. Ante todo, quiero dejar claro que soy republicana y por lo tanto no le doy lealtad a ningún rey, sino al pueblo que me ha elegido. No obstante, me veo de la obligación, en contra de mis principios, consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alboraya con lealtad al Rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Concepción Villena Sierra. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya amb lleialtat al Rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana per imperatiu legal. José Manuel Vicent Salomó.
complir fidelment les obligacions del càrrec del regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respetar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ismael Rubio Pascual. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Constatada la presencia de la mayoría absoluta de los concejales electos, se cumple el quórum necesario establecido por la legislación para la celebración de la sesión y por tanto doy la palabra al presidente de la mesa de Complís tots els requeriments exigits per l'ordre per a l'efectiva presa de possessió dels regidors electes, declare constituït l'Ajuntament d'Alboraya. A continuació, se procederà a l'elecció d'alcalde mitjançant el sistema de votació nominal. Y se dona la palabra al señor secretario. El procedimiento de elección es el previsto en el artículo 196 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General de 1985 y que es el siguiente. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta del número legal de votos de los concejales, es proclamado electo. Y si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido la mayoría de votos populares en el correspondiente municipio en las pasadas elecciones. El sistema de votación, como ha señalado el presidente, será nominal, efectuándose el llamamiento de mayor a menor, atendiendo al número de votos obtenido por cada concejal en las últimas elecciones. En primer lloc, pregunte a Àngels Belloc Aguilar si és candidata per Compromís per Alboraya. Compromís presenta com a candidata a la seva cap de llista, que és la senyora Àngels Belloc. Moltes gràcies. Pregunte a Virginia Garrigues Francés si és la candidata del Partit Popular. Sí, es la candidata del Partido Popular. Moltes gràcies. Pregunte a María del Carmen Pérez Navarro si es la candidata del Partido Ciudadanos. Ciudadanos presenta como candidata a la alcaldía María del Carmen Pérez Navarro. Muchas gracias. Pregunte a Marta Martín Morán si es la candidata de Esquerra Unida del País Valenciano. Sí, es la candidata de Esquerra Unida del País Valenciano. Muchas gracias. No me pregunte a mi mateix, Miguel Chavarría Díaz es candidato por el Partido Socialista del País Valenciano. Seguidamente se procederá a la votación, para lo cual iré nombrando, como ya he dicho, uno a uno y por el orden establecido a los concejales para que emitan el voto al candidato que estimen conveniente. En primer lugar, Miguel Chavarría Díaz. Miguel Chavarría Díaz. Àngels Belloc Aguilar. Àngels Belloc Aguilar. Virginia Garrigues Francés. Virginia Garrigues Francés. María del Carmen Pérez Navarro. María del Carmen Pérez Navarro. Ana Bru Guzmán. Miguel Chavarría Díaz. Miquel Solís Gisto. Àngels Belloc Aguilar. Modesto Martínez Sabater. Virginia Garrigues Francés. Sebastián Torres Adán. Miguel Chavarría Díaz. Agustí Josep Hernández Dolz. Àngels Belloc Aguilar. Vicente Francisco Martínez Bauset. María del Carmen Pérez Navarro. Susana Cazorla Martín. Miguel Chavarría Díaz.
Maricruz Tamarit Fran, Virginia Garrigues Francés, Marisabel Redondo Durán, Ángeles Belloc Aguilar, Marta Martín Morán, Marta Martín Morán, Manuel Dueñas Pérez, Miguel Chavarría Díaz, Vicente Raga Segarra, María del Carmen Peris Navarro, Concepción Villena Sierra, Ángel Belloc Aguilar, José Manuel Vicente Salomón, Virginia Garrigues Francés, Raquel Casares Dolz, Miguel Chavarría Díaz, Ramón Gabriel Jimeno Camps, Ángel Belloc Aguilar, Ismael Rubio Pascual, Miguel Chavarría Díaz, Realitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor de Miguel Chavarría Díaz, 7. Vots a favor de Àngels Belloc Aguilar, 6. Vots a favor de Virginia Garrigues Francés, 4. Vots a favor de Mari Carmen Peris Navarro, 3. Vots a favor de Marta Martín Morán, 1. No havent obtingut la majoria absoluta ningun dels candidats presentats, queda proclamat alcalde, de conformitat amb l'article 196 de la LOREG, el regidor que encapçala la llista que ha obtès el major número de vots. El major número de vots populars en el corresponent en Alboraya, és dir, Miguel Chavarría Díaz del Partido Socialista Obrero Español. Promet la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alboraya, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. En este caso, el alcalde procederá a llamar a los nuevos concejales que nunca han formado parte de la corporación a los efectos de la imposición de insignias. Miquel Solís Giscó. Modesto Martínez Zapater. Agustí Josep Hernández Doz.
Concha Villegas Hierro. Ramón Gabriel Jimeno Camps. Ismael Rubio Pascual. Si els caps de la llista i portaveus volen, en aquest moment poden prendre la paraula i fer, si ho desitgen, una explicació del seu vot. Marta Martín, por favor. Antes de nada, quiero comenzar felicitando a todas y a todos los que a partir de hoy formaremos parte de este pleno, y a Miguel Chavarría por haber sido elegido alcalde. También agradecer el apoyo a los 302 vecinos y vecinas de Alboraya que han depositado su confianza en Esquerra Unida de Alboraya. Desde nuestro grupo municipal queremos empezar la legislatura expresando nuestro compromiso de desempeñar este cargo de concejal desde la humildad, la transparencia, la coherencia y los principios. Por ello, desde nuestro grupo municipal hemos decidido votarnos a nosotros mismos como una autorreivindicación, un gesto de convencimiento de que el proyecto que ofrecemos al pueblo de Alboraya es el mejor posible para conseguir un futuro mejor. Mantenernos en la oposición supone mantener nuestra independencia, nuestros principios y poder luchar por nuestro programa municipal trabajando junto por y para los vecinos y vecinas de Alboraya. Nuestro ejercicio de oposición va a realizarse en todo momento desde la lealtad a la democracia y a la institución que hoy estamos conformando. Estaremos vigilantes, nos comprometemos desde aquí hoy a trabajar duro para llevar a cabo una oposición responsable, fiscalizadora, siempre con el objetivo de mejorar la vida cotidiana del pueblo de Alboraya. Siempre desde la práctica de políticas de izquierda, desde la ética y desde la coherencia. Desde Esquerra Unida de Alboraya, como no podría ser de otra manera, no dejaremos de proponer ideas, proyectos y trabajar día a día junto a la ciudadanía por mejorar y desarrollar una Alboraya con un futuro para todos y todas. Muchas gracias. El Partido Ciudadanos, María del Carmen Peris Navarro. Una nueva corporación, una nueva oportunidad que nos confían nuestros vecinos de estar aquí y nuevos retos para Alboraya. Alboraya se enfrenta a grandes decisiones: reducir la deuda, reducir la presión fiscal del IBI sobre los vecinos, hacer frente a cuantiosos pagos, afrontar un diseño de nuevo municipio que queremos con el plan general, dar solución al 20% aproximado de la tasa de parados que tenemos y, ante todo, más políticas sociales de apoyos a familias, jóvenes y a todos los que necesitan más atención social. Nos enfrentamos al reto de la transparencia, que a finales de año será de obligado cumplimiento. Con ello ya se habrán terminado las negativas de acceso a información de equipos de gobierno y empresas públicas opacas. El vecino conocerá en qué se gasta su dinero, el dinero público, y con ello responder a una sociedad cada vez más crítica y exigente que tiene derecho a participar en conocer del actuar de sus políticos, y eso sí que es regeneración democrática. Vicente Martínez, Vicente Raga y yo misma, concejales de Ciudadanos, estamos preparados, ilusionados y afrontamos estos retos, como no dudamos, lo haréis los demás,
sobre todo desde la sensatez, desde el sentido común y pensando ante todo en Alboraya. Continuaremos la lucha contra la corrupción, le pese a quien le pese, porque no se puede seguir haciéndole juego a los corruptos. Nuestra hoja de ruta en estos 4 años serán las propuestas que presentamos en campaña y apoyaremos todas y cada una de las iniciativas, vengan de donde vengan, que sigan esa hoja de ruta. Felicitar de manera especial a todos los compañeros que hoy iniciamos esta andadura, trabajar por Alboraya desde el consenso, el buen gobierno, que va a ser el gran reto de todos. Miguel, felicidades también como alcalde. Moltes gràcies, Mari Carmen. I per el PP té la paraula Virginia Garrigues Frances. Buenos días. Quiero, en primer lugar, felicitar al Partido Socialista por su éxito electoral en las pasadas elecciones. Ha sido la fuerza más votada y considero un ejercicio de salud democrática al reconocerlo y asumir con absoluta normalidad las consecuencias de la voluntad popular expresada en las urnas. Deseo también mostrar mi agradecimiento más profundo a los miles de ciudadanos de Alboraya que en circunstancias complicadas y en el peor de los escenarios han mantenido su confianza en el Partido Popular. Y en este sentido, quiero confirmarles que no se han equivocado y que para los hombres y mujeres del Partido Popular será un objetivo prioritario en esta próxima legislatura el no defraudarnos. Quiero dirigirme también a todos aquellos alborayenses que nos votaron durante estos años y que en esta última cita electoral nos mostraron su descontento dejando de votar. Quiero ante todo decirles que respetamos su decisión, que conocemos las causas de su enfado y que hemos puesto en marcha todas las medidas necesarias para recuperar su confianza, siendo ese uno de los objetivos fundamentales que guiará nuestra conducta y nuestros esfuerzos políticos para los próximos 4 años. El Partido Popular será la principal fuerza de oposición de centro-derecha en el próximo consistorio y como tal actuaremos. Lo haremos con sentido de la responsabilidad, lo haremos con seriedad y lo haremos en defensa de los intereses de todos y de cada uno de los ciudadanos de Alboraya. La voluntad expresada por nuestros convecinos nos destina a tareas de oposición. Asumimos nuestro papel y lo haremos con humildad pero con firmeza. Seremos constructivos en nuestras propuestas, pero implacables en la defensa de nuestros valores. A nosotros no nos guía la ambición personal, ni el sectarismo, ni el revanchismo, ni los odios. Puedo decirles que nos sentimos con las manos libres, el corazón limpio y la voluntad decidida para asumir nuestras obligaciones. El Partido Popular escuchará a todos, dialogará con todos y asumirá en todo momento la posición que considere más acorde con los intereses generales de Alboraya y de los alborayenses. No se nos escapa que estas han sido unas elecciones convulsas. Nos preocupa el avance de formaciones radicales y nacionalistas que amenazan, a nuestro juicio, la paz social y la prosperidad de todos. Del mismo modo, nos preocupa la dispersión, la división y la abstención del voto de centro y de centro-derecha, que tanto ha hecho para facilitar el progreso de los extremistas. Asumimos, como no puede ser de otra manera, la parte de culpa que nos corresponde en la aparición de esos procesos. Por eso, el Partido Popular se compromete a ser, como ha sido y será siempre, el partido político que represente a quienes creemos que la estabilidad, la moderación, el sentido común y la seriedad son la única forma de hacer política, que garantiza paz y prosperidad. Lo demostramos durante 3 legislaturas que estuvimos gobernando, en las que cometimos seguro muchas equivocaciones, pero en las que también se produjeron muchas de las mejoras de nuestro municipio que hoy podemos disfrutar todos los vecinos. Por ello, también quiero agradecer a los diferentes concejales y en especial al que fuera nuestro alcalde durante esos años su trabajo y dedicación para que todas estas mejoras en nuestro municipio hayan sido posibles. Estamos ilusionados, hemos aprendido de nuestros errores y no vamos a defraudarles. Tiene mi palabra y la de todo mi equipo que así será. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Té la paraula el Compromís Àngels Belló Aguilar. Hola.
Hola, bon dia a tots i totes. Vull començar aquestes paraules del ple de Constitució de l'Ajuntament d'Alboraya per a la legislatura 2015-2019 felicitant en nom de Compromís al veïnat d'Alboraya pel canvi històric que s'ha produït en el nostre poble. També vull fer extensiva la felicitació als regidors i regidores de la corporació, en especial als 5 companys i companyes de Compromís i també a l'alcalde electe, el senyor Miguel Chavarria, així com al seu grup municipal. Igualment, felicitem els companys i companyes d'Esquerra Unida perquè és una ocasió especial, perquè tornen al ple després de 2 legislatures d'absència. Des de Compromís volem agrair, donar-los les gràcies als 3.061 veïns i veïnes d'Alboraya que han confiat en nosaltres i han fet possible que tinguem 6 regidors, 3 dones i 3 homes. Fa 4 anys, 1.340 persones confiaren en Compromís. Ara hem aconseguit més que doblar el nombre de suports. Gràcies al veïnat d'Alboraya. Hem sumat 3 regidors i regidores més als que ja teníem en la passada legislatura. Un suport històric per a nosaltres i que significarà poder treballar per a Alboraya encara més que fins ara, amb més recursos, amb l'experiència aconseguida els últims temps. Cal dir que Compromís és el grup que més vots ha crescut a Alboraya en les últimes eleccions locals respecte a 2011, però també en les eleccions a les Corts Valencianes. Per això, insistim, reiterem el nostre agraïment al poble d'Alboraya. Pel motiu comentat, l'importantíssim suport obtingut és per la qual cosa Compromís ha votat a la seva candidata com a alcaldessa. Aquelles veïnes i veïns d'Alboraya que han dipositat la seva confiança en Compromís, hem de recordar 3.061, ho han fet perquè volien que Compromís no només governara, sinó que també tinguera l'alcaldia. Hem intentat arribar a un acord, però no ha sigut possible. Avui comencem la legislatura 2015-2020. Una legislatura marcada per 2 qüestions molt importants que marquen un moment d'inflexió i de canvi de tendència a Alboraya. Les forces d'esquerres copen la majoria del plenari després de moltíssims anys. Possiblement, des de la Segona República no teníem un panorama polític així a Alboraya. L'altra qüestió que marca la legislatura i que ja es va evidenciar en la legislatura anterior, la 2011-2015, i que ara, en esta ocasió, s'ha generalitzat a la majoria dels ajuntaments, és que ha acabat el temps de les majories absolutes. Haurem de fer un esforç entre tots i totes i parlar malgrat les nostres diferències per a intentar arribar a acords que siguin beneficiosos per al nostre poble. És una legislatura marcada per els reptes, amb un pla general d'ordenació urbana que haurà de respectar sí o sí un dels 3 diferencials com a poble d'Alboraya, com és la nostra obra. I el treball, i un altre repte important, serà el treball per a la millora de la precària situació econòmica municipal i que haurà de ser un esforç de tots i totes durant molts anys. Una legislatura on farem especial incís en totes les persones, però especialment en aquelles que més malament ho estan passant per culpa de la crisi. També haurem de fer incís en buscar fórmules per a treballar en àrees com educació, benestar social, sostenibilitat, economia local, participació ciutadana i transparència. Hem de donar més veu encara als veïns i veïnes dels nuclis urbans del centre històric del nucli tradicional d'Alboraya, de Patacona i de Portsaplaya, i també, com no, als de l'Horta, perquè l'Ajuntament siga l'Ajuntament de tots i totes. Encarem la legislatura a la voluntat de col·laborar amb la governabilitat d'Alboraya. Recolzarem allò que considerem positiu per al nostre poble sempre i quan siga coherent amb el nostre programa i amb allò que els veïns i veïnes creguen oportú. I no dubtarem en exercir la d'oposició rigorosa si així creiem que cal. És voluntat de Compromís per Alboraya fer valdre els 6 regidors i regidores que té l'Ajuntament en representació dels més de 3.000 vots obtinguts per a fer propostes que milloren la gestió municipal. En aquest sentit, durem al ple i a l'Ajuntament propostes pròpies d'associacions, col·lectius i particulars d'Alboraya que siguin bones per al conjunt del nostre poble. No puc oblidar en un dia com avui
a les famílies dels regidors i regidores de Compromís que patiran la dedicació a l'Ajuntament i, per suposat, fer extensiu i ser record a tots els familiars dels regidors i regidores de la Corporació d'Alboraia. Vull concloure les meves paraules recordant que Compromís per Alboraia se sent continuadora de totes aquelles persones que ens han precedit en este ple i que han lluitat per un poble millor. Nosaltres repreguem avui el seu testimoni per a continuar construint una Alboraia de futur que necessàriament ha de ser millor, molt millor que ho és avui. Una Alboraia, com hem dit en moltes ocasions, de les persones i per a les persones. Treballem ja en aquesta direcció. Moltíssimes gràcies i visca Alboraia! Moltes gràcies, benvinguts a aquesta sessió. En primer lloc, vull agrair al poble d'Alboraia que hagi dipositat la seva confiança en mi i em permetre seguir al capdavant del govern. També vull agrair als companys i companyes que han facilitat aquesta investidura i aprofite per a donar l'enhorabona a tots els regidors i regidores d'esta nova legislatura. Comença un temps nou, un temps on clarament entre totes i tots hem dit que cal seguir avançant en polítiques inclusives i solidàries. Hem dit que volem comptar amb totes i amb tots, que volem aprofundir en la qualitat democràtica i que no ens fa por participar i assolir responsabilitats. Una vegada més, hem de treballar junts. No hi ha possibilitat d'imposar un únic criteri ni un sol matís. Cal fer un esforç i buscar solucions beneficioses en general i generoses en particular. Tinc el convenciment que aquests principis són ben clars i que majoritàriament hem decidit transitar per aquests valors. La societat ha comprès que els sistemes d'organització social i econòmica els hem creat per a servir-nos d'ells, perquè ens ajuden a ser més feliços, a tenir ateses les nostres necessitats, a ser igual davant les oportunitats i davant de la justícia. Havíem permès que tot es mesure en termes econòmics, amb el risc que un sistema així ens esclavisse i que allò pitjor de nosaltres, l'avarícia i l'egoisme, acabe dirigint la nostra societat i impregne dels seus perniciosos efectes les organitzacions socials i polítiques. Però vivim en una societat global. La tecnologia i la comunicació ens fa conscients que són responsables uns dels altres i és hora d'obrar en conseqüència. Des de la nostra responsabilitat i des de l'administració més propera a la ciutadania ens proposem treballar amb els recursos que tenim, guiats per els principis fonamentals que s'han d'ajudar a viure millor, a tenir ateses les nostres necessitats i les del nostre entorn
i a ser feliços. I ho hem de fer entre tots, treballant els uns pels altres, no deixant-nos ningú enrere ni a la vora del camí. Com sempre he dit, de les dificultats eixim junts o mai eixirem. Personalment, estic orgullós d'Alboraya, perquè hem arribat fins ací discretament, sense massa estridències ni triomfalismes, corregint la trajectòria on calia, aprofitant tot allò bo que ja tenim, posant totes i tots molt d'esforç en un temps ben difícil. Cal seguir endavant, sense perdre de vista aquests principis fonamentals, perquè en este poble ninguna família es pot quedar al carrer, cap xiquet ha de passar fam i cap major ni dependent pot sentir-se a soles. Som un poble solidari, encara que tenim moltes dificultats, com tots, de vegades més que molts, però cal perseverar, cal continuar amb constància i des d'esta sòlida base de principis anirem avançant. Ixe és el motiu d'orgull que ha de tenir Alboraya com a poble. Des de la Iglesia, des de les esglésies, a les ONG, passant per les associacions, per les empreses, per els majors, els joves, els infants i per suposat els partits polítics, tots i entre tots fem poble. I amb tots els defectes i dificultats del món ens hem d'esforçar per facilitar-nos la vida els uns als altres, amb tolerància i espírit de superació. Avui tenim una nova oportunitat per consolidar aquesta manera de viure més lliure i més solidària. Tot aquell que estigui disposat a treballar per Alboraya ens trobarà al seu costat per poder fer-ho. Tot el que vulgui, així estem. Per la meva part, al nostre programa electoral posem l'accent en un aspecte concret, la joventut. Els nostres joves han de tenir espai i vida al poble d'Alboraya. Hem de posar al servei d'aquest objectiu, els joves, els recursos que tenim per dotar de present i de futur a les noves generacions, mentre rescatem les actuals generacions de les dificultats que ens aclaparan. Junts podem formar-nos i actualitzar-nos, i junts podem lluitar per treure-li profit al nostre entorn, a l'horta, les platges, el casc històric, i junts hem de desenvolupar els sectors adients, tots els sectors relacionats. Busquem recolzament i posem els principis damunt de la taula sobre els quals hem de construir el nostre present i el nostre futur social i productiu. Jo us propose avançar recolzant-nos en la sostenibilitat, perseverant en no malbaratar recursos naturals ni econòmics, recolzant-nos en principis econòmics que persegueixen el bé comú i no l'enriquiment a qualsevol cost. Us propose treballar per la participació i la igualtat de tots i cadascú de nosaltres, homes, dones, discapacitats, immigrants, joves, madurs, conservadors, progressistes. Què importa? Què importa? Sense etiquetes i posant en valor les nostres qualitats. Tots tenim un paper a complir i tots tenim alguna cosa que aportar. Hem de lluitar per el nostre principal llegat cultural i econòmic, tot un sistema que fa possible l'horta i que no pot desaparèixer davant dels nostres ulls sense més. Cal donar-li nova vida al nostre entorn amb l'espenta de la joventut i fer possible l'ajuda de la Generalitat, l'ajuda del país, l'ajuda d'Europa. Sols així aconseguirem recuperar-lo. Com a poble d'horta mil·lenària, està a les nostres mans que aquest llegat alimente el present i el futur dels nostres fills. I cal reviure el polígon i el comerç local per tenir bons serveis i oportunitats per combatre l'atur a Alboraya, aquest atur que tant ens agobia. I hem de seguir treballant en la reordenació del poble. Cal fer-lo més amable perquè ens facilite la convivència, donar-li vida al casc històric, buscant lloc per als centres educatius que ens manquen, acabar d'ordenar i connectar les platges i aconseguir la seva millor integració a Alboraya. És imprescindible una millor integració dels tres nuclis que formem Alboraya: les platges, la Patacona, Aigües a Playa i el centre urbà.
I a més, seguir posant en valor el tresor de la nostra llengua i de la nostra cultura, perquè hem d'evitar dissoldre'ns, hem d'evitar difuminar-nos en aquest món globalitzat i uniformador. Mantenir, conservar, modernitzar, integrar, aquestes paraules que no tindran sentit sense la necessària participació de totes i tots vosaltres. Per la meva part, com a alcalde, em compromet a seguir obrint de bat a bat l'Ajuntament, a implementar eines participatives cada dia més eficaces. Em compromet a seguir treballant per la transparència, per l'accessibilitat a la vostra casa, que és l'Ajuntament. I em compromet a mantenir sempre obert el diàleg amb les forces socials i polítiques i amb tots i totes vosaltres. Tots nosaltres ens comprometem, en definitiva, a servir-vos cada dia amb més exigència personal, tenim sempre com a objectiu el benefici única i exclusivament del poble d'Alboraia, un benefici mesurat en termes de salut, benestar i felicitat. Felicitat de cadascun dels alborallers i alboralleres. Reitere l'enhorabona a tots els regidors i moltes gràcies. S'alça la sessió. Moltes gràcies.